Necessitem una fusta de tallar, plàtans madurs, un bol, motlles per fer gelat o un tàper, una cullera, un ganivet, xocolata, mini pímer i una bossa per congelar. Agafem els plàtans, els pelem i els tallem a rodanxes. Ho fiquem dins d'una bossa de plàstic i ho congelem. Quan ja està congelat, ho traiem i ho posem en un bol per triturar-ho. Quan ja tenim fet el gelat, ho fiquem dins els motlles i ho tornem a congelar. Per últim, si volem, li posem xocolata i virutes de colors. Ja tenim el gelat, a gaudir de l'estiu!